Jo suposo, dedueixo, que la primera vegada que vaig entrar en un teatre va ser en el teatre del centre parroquial de Mollet, a veure qualsevol representació del grup d'aficionats del poble. I dic això perquè en la meva família era molt habitual anar al teatre cada diumenge i anar al teatre cada diumenge a veure les funcions que feien el grup amateur del poble. A qualsevol racó, a qualsevol barri de Barcelona, a qualsevol poble, per petit que fos de Catalunya, la gent tenia oportunitat d'anar a veure el teatre, més ben fet o més mal fet, però sempre, com diu la paraula amateur, amb molt d'amor, per descomptat. Mereix un estudi molt gran en quant al patrimoni que ha representat i que representa per Catalunya. El primer teatre que jo vaig trepitjar aquí a Barcelona, teatre professional i de més com a espectador, potser devia tenir 12 anys, era aquest teatre, el Teatre Romea. Jo crec que inclús aquella gent que no ha anat mai al teatre o que hi va només un cop cada 7 o 8 anys sap on és el Teatre Romea i sap què és el Teatre Romea. El Teatre Romea és emblemàtic del teatre català, és la història del teatre català i és la catedral del teatre català. No he representat gaires autors catalans. Vaig complir un somni, vaig tenir l'oportunitat de representar aquí a l'escenari del Romea una obra de Segarra, una de les que jo crec que, a més, vaig tenir molta sort, és de les millors obres de Segarra, La corona d'espines. Allò em va fer connectar amb aquesta tradició del teatre català. Jo crec que Segarra, Josep Maria de Segarra, ha sigut el gran autor dramàtic que ha creat un corpus teatral important, amb històries i amb tractaments poètics, amb uns versos impressionants, i crec que és el gran autor teatral de Catalunya. Jo crec que el nivell de les representacions, dels productes que s'ofereixen, que estan en oferta cada dia als teatres de Barcelona, en general és molt alt i molt sòlid. I està a l'alçada en quant a creació i en quant a qualitat de creació de molt del millor teatre que es fa a Europa i arreu del món. Es parla molt del cinema i del cinema i del cinema i del cinema espanyol i del cinema català arreu del món i de més. Només a Barcelona es podrien trobar cada any 9 o 10 produccions teatrals que estan a l'alçada del millor que es fa al món. Em seria molt difícil, trobar, no hi ha 9 o 10, 2 o 3 pel·lícules que estiguessin a l'alçada del millor cinema que es fa al món. Per tant, aquí crec que hi ha un desequilibri molt gran. Crec que potser hauríem de mirar i preocupar-nos més i estar convençuts que fem un teatre i dedicar-li més atenció a aquest teatre que fem, que potser representa molt més a Catalunya i a l'activitat cultural de Catalunya que altres expressions, a les quals se'ls dedica molt temps.